Xerigot, de subproducte a suplement alimentari. Un projecte del Grup Operatiu Integrat per Montbrú, Nadols i l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries. L'objectiu? Valoritzar el xerigot, desenvolupant productes d'alt valor afegit i millorant la sostenibilitat del sistema de producció. Des de Formatges Montbrú sempre hem apostat per la innovació tecnològica alimentària i en aquest cas volíem donar una segona vida a aquest subproducte que és el xerigot i que actualment donàvem per alimentació animal. I per tant, aquest grup operatiu, juntament amb IRTA i Nadols, ens dona l'oportunitat de donar una segona vida, un valor afegit a aquest subproducte que encara té una qualitat altíssima. El xerigot està compost principalment per fracció proteica soluble, proteïnes del lactosèrum, part residual de greix, lactosa, minerals i vitamines. Es va treballar amb diversos tipus de xerigot en funció de la seva procedència, de cabra o de búfala. Després d'un procés de selecció realitzat a partir de les anàlisis microbiològiques, pH del producte, aroma i sabor, se'n va seleccionar un que ha servit com a base pel disseny dels productes a desenvolupar. Aquest xerigot es recull a les instal·lacions de Montbrú i es transporta en fred cap a IRTA, Monells, pel seu posterior emmagatzematge. Al xerigot se li incorporen diversos ingredients per donar textura i s'introdueix dins l'equip UHT per tal de ser homogeneïtzat i pasteuritzat. A la sortida, el producte es recull en condicions asèptiques i se li incorpora el ferment corresponent. Finalitzada la fermentació, el producte es refreda per aturar-la i just abans de l'envasat se li incorpora el preparat de fruita desitjat en el cas que es vulgui un producte amb fruita. Un cop tenim el producte elaborat, cal un envasat adequat. En aquest punt, Nadols hi ha aportat la seva experiència en l'elaboració i envasat de làctics. El resultat final són dos productes innovadors fabricats a partir del subproducte del formatge, el xerigot. Així doncs, amb aquest projecte, el que aconseguim gràcies als tècnics de l'IRTA i a les seves fantàstiques instal·lacions és transformar aquest subproducte en una beguda mai vista al mercat i amb un alt valor afegit. Bé, doncs col·laborar amb IRTA i amb aquest grup de treball ha sigut una molt bona oportunitat, perquè amb Montbrú sempre hem tingut una aliança molt estreta i bé, poder-li donar sortida a un subproducte com és el xerigot és molt interessant perquè d'aquí poden sortir productes com el kèfir o la beguda fermentada i bé, a nivell de sostenibilitat i economia circular és una aposta de futur, és molt innovador i pensem que això pot arribar a molt bon port. La participació de l'IRTA dins el grup operatiu juntament amb les empreses de Nadols i Formatgeries Montbrú ha estat una experiència molt enriquidora, ja que a partir d'un subproducte procedent de la formatgeria hem hagut de desenvolupar dues begudes, una beguda fermentada i un kèfir. Creiem que el resultat és bastant innovador, ja que hem anat a la part de Formatgeries Montbrú seguint les seves indicacions i les seves recomanacions en quant a gust i a textures i per tant creiem que aquestes empreses poden ser molt innovadores traient al mercat aquests dos tipus de producte.